estoy deseando entrar porque para ya sacármelo de encima, porque es una carga bastante pesada. Nerviosilla porque ves tanta gente que va a hacer lo mismo y sí que tienes presión. Són alumnes de l'Institut de Bellvitge que des d'avui, juntament amb 26.000 estudiants catalans més, s'enfronten als exàmens de la selectivitat. Aquest matí han fet les proves de castellà, català i anglès, 3 dels 5 exàmens obligatoris. En podran fer 3 més d'optatius, que només serviran per pujar nota fins a un màxim de 14 punts. Molt bona nit. En general, l'alumnat considera que el nou sistema per millorar la nota no afavorirà especialment a ningú. I és que, com que no penalitza, només servirà perquè tothom pugui pujar la mitjana. La majoria, per tant, han optat per fer les proves voluntàries. Nosaltres hem volgut acompanyar alguns estudiants hospitalencs en aquest primer dia d'exàmens. De seguida coneixerem les seves impressions. Abans, com sempre, repassem la resta de titulars. Lo que ahora con todo esto que ha subido, que sobre 14 y todo eso, es un rollo todo esto, ya. He decidido presentarme optativas porque quiero subir nota, porque quiero hacer periodismo luego y entonces, claro, necesito subir nota. En función de la asignatura no te hace falta intentar llegar al 14 como se ha puesto este año. Con una nota de un par de asignaturas de modalidad ya puedes. Para subir nota, básicamente, porque si no, la gente va a lo que va y van a intentar subir lo que sea y yo pues, también. Para evitar la competencia. Y esto de las optativas es un poco complicado, lioso, pero creo que nos va a ir bien a todos. Aunque suban las notas de corte después, sacaremos mejor nota. Són alguns dels estudiants hospitalencs que avui han començat els exàmens d'accés a la universitat. A tot Catalunya són 26.000 els alumnes que s'han examinat aquest matí de les primeres assignatures. Enguany s'estrena un nou format. Hi haurà 5 exàmens obligatoris i 3 optatius que serviran per pujar nota. Aprofiten fins al darrer minut per repassar els apunts. La Sarai és una de les estudiants de l'Institut de Bellvitge que avui comencen la selectivitat. Hi ha nervis, sap el que es juga en aquesta prova. Nerviosilla porque ves tanta gente que va a hacer lo mismo y sí que tienes presión porque no sabes cómo te va a salir. Aunque hemos practicado bastante en clase y hemos hecho bastantes exámenes, pero los nervios siempre están ahí. La Bel haurà d'esforçar-se més. Vol estudiar Medicina i l'any passat la nota de tall va superar el 8,5. Per això vol presentar-se a 2 exàmens opcionals més per pujar nota. Yo me presenté a estas optativas para intentar subir nota y así poder optar, pero a ver cómo van las cosas. Tampoco como no bajar nota, pues yo creo que está bien. És la principal novetat d'aquest any. Els exàmens opcionals no resten nota, només sumen. Així, la màxima nota possible serà d'un 14 en comptes d'un 10. Es preveu que la mitjana pugi. Para subir notas sí está bien, lo que pasa que, claro, todo el mundo se presenta como es nuevo este año y tal, entonces la nota de todos en teoría va a subir y va a estar más reñida la cosa para entrar, porque la nota va a subir de todos, entonces tiene más presión por eso. Surten de la primera prova. A l'examen de llengua, castellana i literatura havien d'escollir entre 2 textos. Con mis compañeros he estado corrigiéndolo y he visto que estaba, bueno, bastante bien. La medicina todos sabemos que piden mucha nota y se necesita una buena nota, la selectividad para entrar y, hombre, con este examen ya yo creo que está un poco más cerca. Ara els toca recuperar forces. Les proves de selectivitat acaben divendres amb els exàmens per pujar nota.